passa, Xaro? On t'has fet mal? Em fa mal el peu. La mare de Xaro la va dur al metge i aquest li digué que no havia de caminar. Xaro anava a l'escola en carrer i contava als seus amics el que li havia dit el metge. Tots els amics i amigues de Xaro l'ajudaven a portar de la taula les pintures, el joguet, pila i esmor, sac, plato. Al pati li feien companyia i la passejaven. Era alta. Que Xaro era potent. No es penseu. Un dia Xaro va vindre caminant. El metge li havia dit que el seu peu ja estava bé. Mira, tots ens posarem molt contents. Maria Pilar, Xavi, Manoli, Maniví, Jaume, Elena, Diego, Xaro, Joan Josep, Laura D, Laura